són micropobles, el que es denominen micropobles, que són pobles els que tenim de menys de 300, de 400 habitants, que són gent d'aquí de tota la vida. Primer, la itinerància. Somos el comando itinerante. Hem d'assumir tant la visita programada com la visita espontània que et ve, com l'urgència. Com el domicili, o sigui, cada dia tenim de tot. Sí. Nosaltres sabem amb el que comencem, però no sabem com acabarem, ni on acabarem. Això també és una característica de les persones del món rural, que no són, o sigui, quan ells demanen assistència és perquè realment ho necessiten. I a vegades la necessiten i no la demanen. Vull dir que la gent aguanta molt. Que hi ha altres poblacions que són més assidus al món sanitari, no? Però els de pobles els hi costa, o sigui, estan, bueno, acostumats a ser més autosuficients i aguantar-se i esperar. Tens sobrecàrrega, estàs molt sol, perquè amb un ambulatori gran tens altres companys i en un moment de dubte pots demanar, escolta'm, què et sembla, mira tu, i aquí ella com a metge i jo com a infermera estem soles. Però reps moltes gratificacions per altres bandes que compensa aquest estrès de l'estrès de no arribar al consultori o l'estrès de... Per això estem aquí, sí. Perquè compensa.